El concepte feminazi realment és un concepte que s'utilitza per a menysprear a les feministes. Es tracta d'un apel·latiu que sorgís en els anys 90, sorgís en un context molt determinat i en una lluita molt determinada, que és la lluita per el dret a l'avortament. I el primer que ho va utilitzar va ser un comentarista nord-americà amb la intenció d'establir una espècie d'analogia del nazisme i el que ell considerava en aquell moment que era la intenció de les feministes, que era aconseguir el major nombre d'avortaments possible. El missatge principal de l'antifeminisme realment és reduccionista. Tracta de ficar sobre la taula una visió del feminisme que és monolítica. Youtubers, com per exemple Roma Gallardo, tiene 3 veces mayor probabilidad que tú a que lo agredan y a lo mejor no tiene miedo, el miedo es un subjetivo. tío blanco hetero, Tenemos una pedrada tan fuerte en la cabeza con eso del género, el machismo, el feminismo y demás. Danan, que és un youtuber argentí que es Esteban Avellanara. Vos me quieres prohibir opinar, pero el facho soy yo. Ells realment saben que el feminisme no és monolític, però s'esforcen en donar aquesta visió. Ningú youtuber te dirà que és antifeminista, te dirà que ell lluita per la igualtat, però una igualtat verdadera. Entonces, així tenim que anar molt en compte en com se tergiversen conceptes com el d'igualtat, democràcia, justícia.